Maria Antònia Salvà. El poema de la llepassa. Salut, o camp, o nom de la llepassa, dolç recer on té pairar el redós. S'involta centenari nostra raça. Mon cant avui vol beneir el terròs de tos gorets que ha remogut l'arada de l'avió que Déu tenga en repòs. Vol beneir la terra ja llaurada, ja verdejant dels amples sementers o amb l'onejar daurat de la segada. I el florir i el fruitar dels ametllers que encara serven l'enyorança pia d'aquells pinars que els daren a recés. Altres terrenys tendran més ofenia, però tu tens la dolça pietat que és mescla de tendresa i melangia. Aquí el sentit no és sent afalagat, ni enlairada la ment, més segon vola dins la pau d'una amable austeritat. La cançó hi és humil, com de terrola. El teu aire es perfuma dins la nit d'olor de romanins i farigola. De grans i fruits l'estiu és proveït. Dringa el Nadal de picarols d'ovelles. La Pasqua hi troba l'aubonar florit. Dolça i rossa és la mel de tes abelles i escoltivo el cant del sabalí, passant de nit sota el tendal d'estrelles. Quina amplària de món, no es veu la fi. Garriga, pedregars, garriga rasa, per on campen la llebre i el comí. Enllà no es veu ni pujarol ni casa. Rèdols de pins, barraques de roter, que rosteix del solell la viva brasa. Mates i revellar, qualque claper, qualque sola decrèpita sibina on s'aturen el corb i l'esparver. Negreja en lluny bestiar gros i equina, movent l'esquella en l'ample llibertat, dins el ras dilatat de la marina. Fins a penyes de mar, soledat, plaent sempre mon cor i suggestiva, abims de cap regana i pou salat. Per un tirany en ros de cabra esquiva, plau-me baixar l'altívol penyalar, la cara encesa de calrada viva. Com fresqueja allà baix la blava mar, la llissa, l'escorball i la morena dins l'escletxa conviden a pescar. O mar de fons d'alguer, clapat d'arena, mar que has vist emportar més d'un captiu, ja el rovell ha trencat tota cadena. No és ja aquest paratge moratiu i malgrat la cançó que encara corre, moros no hi topen, com abans, d'estiu. Nostres dies han vist l'antiga torre que en fou defensa, roja d'antigor, caure a l'embat del temps que tot ho esborra. El trist mussol s'emplanya en la foscor i l'enyora la rústega teulada i el cor, qui no s'avesa sa buidor. Salut, salut, dolça heretat aimada, que ens mostres per l'escala de l'ahir un avió modesta i assenyada. Jo encén l'encant, més que no el sàpia dir, i envers la benaurada clarandera de 5 centúries gir l'esguard enrere, ja que la boira amaga l'avenir. Heu escoltat el poema de la llepassa de Maria Antònia Salvà.